activitat de manualitat que es diu teixit entramat de papers creuats amb missatges espirituals. És un taller de catequesi per nens grans, adolescents, joves i adults. No hi ha límit d'edat, perquè també és una feina interior molt maca pels adults. La peça final serà aquesta i la penjarem a la porta del nostre armari de roba i així cada matí ho llegim. Material necessari, papers de diversos colors i els retallem amb tires de 2 centímetres d'ample. Hem d'escollir 2 colors, cada persona ha d'escollir 2 colors. Unes tires que els direm de color trist, de color lleig, i unes altres tires de color radiant, bonic. Com he dit, medeixen 2 centímetres d'ample. En cada tira de les de color trist, lleig, hi descriurem una situació que et posa trist, preocupat, de mal humor, enfadat. No la comencis a escriure al principi del paper, sinó que deixa una miqueta de sangria, una miqueta d'espai. Per exemple, tinc tristor quan els papàs discuteixen. La meva àvia es va morir l'estiu passat. La meva millor amiga ja no vol ser amiga meva. El meu pare ha perdut la feina. Soc al·lèrgic al gluten i no puc anar al McDonald's amb els meus amics. Aquest tipus de coses que et preocupen, et posen trist, t'enfaden, et posen de mal humor. En les tires de color radiant, bonic, hi descriurem situacions que ens fan contents, que ens consolen. També has de deixar una miqueta d'espai al principi, Per exemple, Déu m'estima. Jesús va venir al món per donar-me alegria. Quan canto a missa em poso content. Quan estic preocupat, la Verge Maria em consola. Aquest tipus de coses. Per muntar l'entramat, a sobre d'una tira del color bonic hi enganxarem totes les tires de color trist, una al davant i una al darrere, una al costat de l'altra. Pots deixar espai o no. A mi m'agrada deixar espai entre una i l'altra, perquè quedi foradadet. Però bueno, una per davant i una per darrere, a sobre d'aquesta primera tira de color bonic. I ara anem col·locant les tires, les de color bonic, les de les frases maques, que les tenim a part, ara les anem col·locant una a una per davant i l'altra per darrere, i anem encertant-les, o sigui, posant-les per davant i darrere, davant i darrere, davant i darrere, de les de tires de les coses lletges. Fem una meditació de tot el que anem llegint a les nostres tires. Llegim les coses lletges que queden combinades amb les boniques. I així és la vida. I penses, tinc sort de que les coses boniques, de que tinc coses boniques que em consolen, tinc sort de que aquestes coses boniques em compensen les coses lletges, les puc llegir en veu alta i em deixo omplir per la tira bonica, per lo que hi ha escrit de frases maques, la llegeixo i mentre la vaig col·locant entre els meus problemes em deixo empapar per lo que diu aquesta tira.